no surti d'aquí. Esther i Clara, bon dia. Bon dia. Bon dia. Com esteu? Bé, molt bé. Amb ganes de venir aquí. Què voleu prendre? Posa't el micro més amunt, Esther, que si no, no se't sentirà. Què voleu prendre? Volem prendre... un bitxí. Ens convertirem en un bitxí, va. Un bitxí. Sí. A quina edat deu entrar a l'aigua amb gas? Fa un any, als 25. Jo vaig descobrir quan treballava en xiringuito. Tens tanta cara d'haver treballat a un xiringuito? És que la meva mare tenia un xiringuito Sitges i... Que fa molt també de viure a la costa. Sí. Sempre acabes treballant a un xiringuito si vius a la costa. Sou tots dos de costa? Sí. De Sant Pere de Ribes i de Sitges. Jo crec que la Clara i jo som una parella super competitiva per venir a la Travessa, perquè és que ens venim molt bé, ens portem molt bé, ens motivem l'un a l'altre, se'ns donen molt bé tots els esports, ja sigui caminar, ja sigui escalar, ja sigui nedar, no sé. Ja fa molts mesos que es va acabar el rodatge. Molta gent ja ha vist els capítols a 3CAT. No farem spoilers, que la gent no pateixi. Què? Com ho esteu vivint, tot plegat? Home, és estrany, no? Veure's a la tele, si no estàs acostumat, de cop. Veure't allà com... Bueno, i a més, el primer capítol que ens el van ensenyar en un cine, que vam fer una premiere del primer capítol a la gran pantalla... Us vau agradar? Perquè a vegades un mateix no s'acaba d'agradar, o s'agrada molt? Vull dir, no hi ha terme mig. És veritat. De quin sou? Depèn del dia, depèn del moment. Mira, a mi el primer no em vaig desagradar, o sigui, em vaig veure bé, però quan ha anat avançant la Travessa cada cop em faig més vergonya. Sí. T'ho prometo. Se'm fa raro veure a mi. Sí, a mi se'm fa raro veure'm, però sí que em sembla que sóc jo, quan em veig m'identifico i... Us va passar allò que hi ha un moment que ja no veieu la càmera i que sou vosaltres mateixos, o estàs tot el reality amb l'atenció de dir que hi ha una càmera aquí? Crec que nosaltres, de totes les parelles, potser érem els que notàvem la càmera menys, no? A vegades dèiem animalades. Sí, el que passa és que vam estar primer fent 5 dies de formacions que ja estaven les càmeres gravant-nos. De formacions què vol dir? Formacions vol dir doncs, que t'ensenyen a com es fa un buit per escalar, t'ensenyen a baixar un barranc, seguretat, i totes aquestes formacions estàvem 5 dies en un lloc tancats, ja aïllats del mòbil i amb càmeres gravant-nos. Jo crec que aquests 5 dies, tant a mi com a la Clara, ens van ajudar molt a oblidar-nos que hi havia una càmera allà. I allà va ser on vam fer com tota la pinya amb tot el grup, perquè clar, són 5 dies en els que no estàs competint i que l'objectiu només és com passar-t'ho bé. I aprendre. I què? I aprendre, exacte, sí. Però després això és el de sempre dels concursos, que família, una gran pinya, però clar, estàs competint. I també arriba un punt que suposo que hi ha una mica de rancúnies, que la gent et comença a caure malament perquè tampoc et pot caure bé tothom. Clar. La Clara i jo vam sortir junts i vam estar ben bé 2 anys al final. No, hem sortit 2 anys, és una exageració. Fem una mitja, diguem que hem estat un any, et sembla bé? Bueno, i ara som molt amics. Sí. Vosaltres sou ex. Correcte. Deu ser parella. Sou els torronets. Voleu anar al gran, oi, directament? Lo del torronet, després hi vull afegir alguna cosa perquè no va sortir en el... Clar, els muntadors ho van treure, però la broma del torronet té una història. Té una història darrere. Expliquem el tema del torronet. Vinga, som-hi. En el programa us dieu torronet. Sí. Però no només en el programa. Jo a la Clara, de broma, li dic molts cops torronet perquè... Vale. La meva mare és bastant cursi. I el meu pare és el contrari, és superesquerp. La meva mare em truca a vegades quan estic al cotxe amb el meu pare i em diu lo típic de «Hola, prince, bon dia». Al meu pare això li fa molt de cringe i se n'enriu d'ella. Llavors, quan m'envia missatges pel WhatsApp sempre posa «Hola, torronet». Total, que al final tinc com uns pares... Per enriure-se'n de la meva mare. Tinc uns pares que em diuen coses molt... Cursis. Cursis, sí. Cursis. L'Esterri un dia està al cotxe i sent també aquestes cursilades, s'uneix a la broma, llavors tot el meu grup d'amics ja... Estava al cotxe amb el tabot i li van dir «Hola, torronet, no sé què». Vaig dir «Torronet, què vol dir torronet?». I em va fer molta gràcia el cursi que era i em vaig sumar la broma de cursi. Clar, i li tant, dic «Torronet» amb ironia. No és una cosa carinyosa que us diguéssiu quan éreu nòvio. No. No, en la vida. No, no, no. I tot això ho vam explicar al programa, però clar, els muntadors ho treuen perquè suposo que no va bé pel fil narratiu, però no és així. La història de darrere és que li dic «Torronet» com a ironia, com per enriure-me'n de la cursilada de família. Dels meus pares. I us molesta que treguin aquestes coses que donen context? Perquè clar, al final també... Sí, a veritat, a veure, quan ho veus et sorprèn una miqueta i dius, ostres, vist des de fora, semblarà aquí que li dic torronet perquè ens dèiem així quan érem nòvios, però no és així. Però zero.
Pobra Paula. Pobra Paula. La Paula a casa mirant la travessa. La Paula és la teva parella. És la meva parella actual. I què tal? I amiga de la Clara. I és superamiga de la Clara. Sí. Sabíeu que viviu el 2100. Aneu molt avançats. Jo necessito saber els tempos. Una mica de tota aquesta història d'amor i d'amistat, perquè això és una gran trama. Quins són els tempos? Quan apareix la Paula? Quan us feu amigues? Abans? Després? Quan esteu junts vosaltres? Poc us esperàveu que estaríeu a Catalunya Ràdio explicant la vostra relació. Una mica de cronograma penso que és interessant. Jo no li havia donat tantes voltes, això, però sí que és veritat que pot sobtar a la gent. Ho vam resumir perquè la gent sàpiga una miqueta els tempos, que són... Vam estar junts el 2014? Uau. Fa molts anys. Clar. L'Esterri fa cara que potser no era el 2014, eh? Sí, ara m'ha quedat molt lluny, però no fa 8 anys, no sé... 2016, potser. Sí. No, perquè 16 jo ja anava a la universitat. 2014, imagina't. Va, del 2014 al 2016 vam estar junts? Ah, 2015. Vale. El 2015. De 2015 a 2016 vam estar junts? Batxillerat. Exacte, jo tenia 18 anys, 17, 18. Sí, fins que se'm va anar a la uni i... I la uni sempre ho destrueix. Me'n vaig anar fora a la uni i al cap d'una setmana ja... I a veure una que mica no. Cabrona jo, però ja vaig veure que no. Però éreu nòvios. Sí, sí, però tu m'ho vas dir, o sigui, tu vas ser la que vas dir. Amb 18 anys, clar, tu dius, saps? Dius, som nòvios. Bueno, anàvem veient fins que la Clara un dia va dir, estres, som nòvios, i vaig dir, vale. Quina gràcia. I, vale. I un dia la Clara va dir, ja no som nòvios, i vas dir, vale. I exacte, més o menys. No, i vaig dir, joder, però vale. Més o menys. I... Van haver un parell d'anys de no portar-nos gaire, típic que has de... Contacte zero. Contacte zero, oblidar les coses. Molt bé. No, però contacte, seguíem sent amics i tal, però no ens veiem tant. És necessari, eh? Sí. Si no, no es pot tenir una relació normal. Exacte. Amb ex-nòvio. Claro. Primer s'ha de... S'han de curar les ferides. Sí. Ha d'haver-hi cicatruia forta. Sí, forta. Sí. I després portem 8 anys sent només amics i dintre el mateix grup d'amics. O sigui, clar, som de la mateixa colla. Sí, clar. I la Paula va aparèixer fa just 4 anys. Ja havia plogut molt. Ja feia 4 anys que jo no estava amb la Clara, que érem amics. La Paula s'ha fet superamiga de la Clara també, perquè és el mateix grup d'amics. I fins al punt que els tres quedem per fer mil coses. Ahir estàvem al gimnàs els tres. Ahir estàvem al gimnàs els tres, per exemple. Sí. I jo suposo que no era conscient, però també al sortir al programa explicant que sou exnòvios, que us porteu bé, que no hi ha cap problema, en realitat esteu ensenyant un exemple de gent que ha deixat de ser nòvios que no el veiem mai ni a la tele ni a les pel·lícules perquè sempre sembla que els ex s'han de portar fatal o s'han d'agradar encara molt. De fet, jo mateixa ho deia, dic, és que no em crec que no follin, és que no m'ho puc creure. Sí, els ex o no són amics teus o te'ls folles. No? Sí, no sé què ho ha dit, ho he sentit moltes vegades. No, tu també ho penses. Crec que en molt pocs casos pot ser amics i sempre és en circumstàncies molt concretes. Però també, si penso això, és perquè és el que se m'ha posat al cap i per això és guai que hi hagi parelles com vosaltres, exparelles com vosaltres, que ho reforcin. Jo crec que passa més del que ens pensem, que dues persones hagin tingut alguna cosa, ja sigui un lío llarg, nòvios, el que sigui, i després al cap del temps puguin ser amics. Passa més del que ens pensem. I jo no hagués anat a la travessa amb la Clara, ni de conya, si no fóssim tan amics, perquè no li faria mai això a la Paula. I si la Paula no fos tan amiga de la Clara, jo no hagués anat a la travessa amb la Clara. Com ho vau decidir, que anàveu a la travessa junts? De fet, a l'Esterri li va preguntar a la Paula si volia apuntar-se amb ella a la travessa. Jo vaig veure el càsting sí. I vaig dir, Paula, ens apuntem a la travessa? I em va dir, mira, jo no vull sortir tot el dia... O sigui, jo no vull estar tot el dia caminant amb càmeres darrere i que després això surti a la tele. No em vull exposar així i, a més, Fit Planet, la nostra marca, ha de continuar treballant perquè només estem la Paula i jo al peu del canyón. I em va dir, jo no em presentaré. Però em va dir, digue-li a la Clara que, o sigui, vosaltres dos guanyeu fijo, em va dir. I vaig dir, ostres, la Clara és un partidazo per dir-li perquè és super muntanyista, esportista, ens portem superbé. I li vaig dir a la Clara si volia anar amb mi a través de la Paula. Vas dir que sí de seguida? I jo vaig dir que sí. I de fet, el meu oncle també em va dir si volia anar amb mi a la travessa. Però m'ho va dir el mateix matí que ja havíem enviat el vídeo amb l'Esterri. I vaig dir, mira, ja l'he enviat amb l'Esterri. Jo li vaig dir a la Clara que ens apuntéssim i ella estava al Japó i no podíem enviar el vídeo junts. I just va venir el dia que s'acabava el càsting, era l'últim dia per presentar-lo, el vam fer aquell dia i el va presentar l'últim dia. I al vídeo ja vau dir que éreu exnòvios. Sí. Clar, ens vam presentar com a exparella. Això va agradar, eh? Això agrada a la productora i a la tele. És que el càsting deia... el càsting de TV3 deia que volien parelles inusuals. I de fet van dir, vine amb la teva exparella, vine amb la teva sogra. Llavors vam dir, la meva exparella. Sí. A que no hi ha tant de marro? No, però està bé el que heu explicat. I la Paula, per no voler exposició, déu-n'hi-do el que estem parlant. Pobre Paula. I també és veritat que, d'on deu vos fuego,
Sempre hi haurà cenizes, sí? Vulguis o no. No, ni que sigui la connexió d'entendre's com amics, tot això també és al final les cenizes d'haver estat un temps i sortint junts. O sigui, sí que és veritat que tenim super bona relació i molta confiança, però que, i la mateixa que podrien tenir també dos amics que no han estat junts. Exacte. Vine aquí, turronet. Molt bé. Dels concursants que som, els que més canvi han fet, per tu qui són? Pues la Clara i l'Esterri. Ja, jo estic d'acord amb aquesta teoria, sí, però realment, realment, totes les bromes que hem fet durant tot el camí i tots aquests dies han sigut brindem perquè avui és l'última nit que serem amics. Realment, amb el grup hi ha hagut super bon feeling amb tots. De fet, sí, ara s'ha acabat el programa segur. I hem fet un munt d'activitats junts. Ens hem anat a muntanya, hem anat a sopar a casa de Carme, bueno, mil coses, i ens portem superbé tots. Encara que el programa es vegi en alguns piques, perquè és normal, al final estem competint, hi ha un premi en joc i allà, aquí hem vingut a jugar. I perquè hi ha 10.000 euros i els vols tu, no vols que se'ls emporti l'altra parella, sí. Saps? Dius, els però vols fora tu. Del programa, realment ningú ens ha caigut malament, al contrari. És com quan jugues a l'1. Si tu tens més 4 o més 2, més 4 o més 2, doncs tu els tires. Però després quan s'acaba l'1, no, la partida de l'1 de cartes, doncs ja estàs bé. Sí, però et dura un rato, depèn de com l'enfado. Vull dir que jo jugo a l'1 i sóc molt competitiva i estic dues horetes ben enfadada amb la gent amb qui he jugat. Clar, bueno, van uns dies potser, no?, que dius aquesta parella em cau durant més bé o menys bé. Hi ha parelles que ens han caigut millor i pitjor, està clar. Ja heu arribat a odiar? O almenys ha expressat a dir, odio aquesta parella? No, però sí que hem arribat a dir, volem que se'n vagin... Aquests! Ojalà s'eliminin ja. Que se'n vagin. Els altres no ho saben, vull dir, no ho heu parlat mai, de dir, hòstia, jo no et suportava durant el concurs. No, però jo crec que es veurà la travessa, es veurà quan volem que se'n vagi una parella i ells també volen que ens n'anem nosaltres. A vosaltres us critiquen una mica també, dins del propi concurs, que això també us deu haver sorprès, perquè clar, vosaltres no sabeu quines són les declaracions que fan els concursants quan estan sols amb la càmera. I de sobte ho veus i dius, hòstia, tio, aquests... Per nosaltres també ha sigut veure la travessa per primer cop, perquè hem viscut només lo nostre. I el Twitter està carregat de missatges d'amor cap a nosaltres. D'amor amb sarcasme, amb perquè ironia, és el contrari. No? Sí. Bueno, hi ha de tot. Però ha sigut, és un aprenentatge també veure que t'estan criticant i prendre tu com si fos un xiste. A veure, és que al final quan ens critiquen normalment és perquè ens diuen que som els més competitius i que anem a saco. Que és el bo, però és que això és un programa de tele on és un concurs. No es tracta de qui és el més bo, no és un voluntariat. Claro. No hem anat d'excursió, no són unes colònies, és un concurs i hem de guanyar. I per això anem a tope. I també hi ha gent que us estima per això, perquè hi ha un tipus de perfil també que està veient la travessa que el que vol és justament una mica de sang i fetge, perquè és el que busques en un... Sobretot perquè la travessa s'ha venut com un reality, no com un programa patrocinat per Quechua. Clar, clar, és que és el que és. O per Xanascat de colònies, tampoc. Exacte. I al final, segur que la gent que diu que anem a saco, quan juguen a l'1 també van a saco, així que és el que hi ha. I de fet, l'Esterri té una teoria, no? Que els haters són els que després et demanen les fotos. Ah, això sempre passa. Us han demanat moltes fotos? No. Ningú. Ningú. No, però jo això ho deia amb la Laura Escanes, que segur que la gent que la critica després va i li demana fotos. Ja, 100%. Que hi ha molta haters sol tu pel això món. Això ho deia per ella, no per nosaltres. Ah, no, però jo ho dic en general per la vida. Sí, sí. Anem al tema. Espera, no, però què tal amb la Laura? Ah, superbé, és maquíssima. Supermaca. La nostra relació va anar increixendo durant la travessa. Sí. Creieu que sou dels seus concursants preferits? 100%. Això ho va dir ella. És broma. Una mica. Home, seguiu parlant ara que s'ha acabat la travessa? Home, és broma. Us contesteu stories i Instagram? Sí, parlem de gran quan. Sí, sí. Anireu a escalar? Volem anar a escalar amb ella. Està la proposta sobre la taula. Hem de quadrar el dia. Perquè jo escalo molt, la Clara també escala, la Laura escala. Ens ho va explicar la... Juliana Roger, venim amb nosaltres a escalar. Sí, igual. Reina, jo vindré... Us esperarem al cotxe. Podem venir, però us esperarem al cotxe. Escaleu amb la vida i anirem junts, però a escalar no venim nosaltres. A què us dediqueu? Jo em dedico a una empresa que vaig fundar durant el confinament, que és una empresa de roba esportiva sostenible, i em dedico a això full time. Ets CEO. Soc CEO. A LinkedIn fica CEO, però en realitat soc cofundador. I jo treballo en una escola. I jo estic en l'equip d'admissions i de màrqueting. Veieu una travessa VIP? I tant! Amb qui va? Anem a fer porra, alineació. Estiets. Juliana amb Laura Escanes. No, gràcies. Boníssim, eh? Per què no? Encara que us eliminin el primer dia, però només pel xou. De ja no sortir ni de l'alberg. Ja no trobar les botes. No, però que la Laura sí que és una mica és molt competitiva. Sí. Roger Carandella amb Tomàs Molina. No em facis això, hòstia. El Tomàs Molina fot unes xapes que no el vol que t'acompanya, eh?
Jo no sé. Serien els mítics, serien com en Lluís i en Quim, saps, que van explicant sobre la natura, doncs aquests serien en Roger i en... Lo del Lluís i el Quim sí que no té cap sentit, eh? Són els profes de la travessa, són moníssims, eh? Ens sí, encanten. Són els que més saben de natura i de vegetació i de muntanyes de tots els que estem allà, amb diferència. Ja està. No voleu dir que som sí? Ai, sí, una mica tristeta, eh? A mi saps què passa? Que tampoc coneixem tant. No? El Carlos Cuevas i el Miqui Esparvé, que són molt amics i són dos actors. Els tiets, junts, els dos cantants, que jo crec que també mola perquè tenen com el projecte musical, estan tot el dia junts, que això, com més convivència hi ha, més confiança hi ha perquè hi hagi pollites sí, entre els sí, dos, sí. Etcètera. És quan hi ha més show. Neus sí. I Jair, però... que són parella, i a més fan junts al búnquer. El Peyu amb algú, també. Més que els tiets junts, jo veig més a un dels tallets amb un de Oques Grasses. Això m'agradaria més el encara. El pobre Josep Montero el fots a caminar ui, i el segon Montero, dia se't no, apunta. No. Està molt fort, però Montero com fa molta flexió allà a casa seva. I tu què, no t'animaries? Jo ja se m'ha emparellat, tot i que no m'agrada la meva parella. Amb qui t'agradaria anar, si poguessis triar? Amb Ricard Ostrell. Hòstia, el Ricard Ostrell és tan boig i tan ambiciós que guanyaria. Sí. Fent les trampes que calgués, però guanyaria. Jo el veig fotent-me bronca. Ràbia. Deu ser per això, perquè som com ell. Li deveu encantar, que us ha criticat molt. Bueno, va dir que l'irritem una mica. Sí, que som irritables. Ara li enviarem una foto. Que vol que ens vagi malament les coses. Clara, Esterri, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. A veure si guanyeu la travessa. Aviam. A veure, estigueu atents. Ja en dos capítols se sap. Serien 10.000, no?, si guanyéssiu. Sí, menys l'IVA. A partir entre vosaltres. Sí, mare de Déu, això no surt a compte. Partiu a parts iguals, no? Es demostra que no ho fem pel premi, ho fem perquè ens agrada la muntanya. Quan us pagaven per estar allà? Com 50 euros pel dia, alguna cosa així. Sí, alguna cosa així. La Clara anava fent update. Cada dia que ens llevàvem deia «Ei, ja portem tant acumulat». Ja tenim 150 euros. Era la comptable del grup. Era la comptable. A més, com que estava desempleada en aquell moment, doncs m'anava superbé. És veritat. Motivació. Clar, llavors quan em van fer fora era més que també m'han desempleat.